Benvinguts i benvingudes. Estem a Holiday Camp per allotjar-nos durant la nostra estança a Heide Park. Breakfast is 7. Són petites casetes. Nosaltres estem aquí bastant a l'entrada i el nostre és aquest d'aquí de color groc. Només entrar aquí a mà dreta tenim una taula petitona, un llit per cadascú i un petit armari. I anem a buscar sopar. Ja ens hem despertat, anem cap a esmorzar. Anem ja cap a dins de Heide Park. Ja hem sortit. Anem a fer una goteta per les cames, que de fet encara nosaltres tampoc l'hem fet. Doncs això seria una miqueta tota aquesta zona infantil. No hi havia ningú al lavabo, així que us el vaig ensenyar. Un seguit de piques per rentar-nos les dents, els lavabos, una petita zona primera de vestidor i el que és la dutxa. Tenim una horeta per anar aquí al restaurant i menjar. I a dormir i ens veiem demà. Bona nit. Bon dia. Anem a esmorzar. Hem esmorzat, tornem cap a la nostra cabanyeta. I ara sí que ja ens despedim. Hem estat molt bé, hem estat molt còmodes. Ens veiem. Adeu.